Començo? Sí, doncs fa uns 40 anys que estic recollint coses de Caldes i el primer que vaig recollir va ser doncs, la història del tren per anècdotes que van passar mentre estava a l'Ajuntament. L'anècdota és quan van venir dues senyores que eren àvies, ja molt més grans que jo, preguntant pel tren i allà no els sabia dir res. I vaig dir, com és possible que a Caldes s'havia tingut un tren tan antic, que es va inaugurar el 30 de juliol de 1980, i ningú en sàpiga res. I així vaig començar amb aquesta història, que va ser com un joguet, i això s'ha convertit en una professió, ja perquè tinc molta cosa de Caldes. Doncs això és una història a part. M'ha costat molt aconseguir les revistes perquè no són enlloc. Durant la guerra van cremar l'arxiu i abans de la guerra van tornar a cremar i les que s'han salvat ha sigut per casualitat. Les he trobat, doncs, a trapaires, a gent que es dediquen a comprar coses velles i les guarden en llibreters de vell, i així ens he anat reunint tota una col·lecció de totes les revistes de Caldes, des de l'Eco Caldense, el Caldense, l'Esbarjo, tot el que anà sortint, fins al Montbui, fins als 15 dies, bueno, tot. Hi ha una tongada que és dels anys 30 o 35, que és l'Esbarjo, després el Farell, totes són similars. Després hi ha diferent, com comença ja l'any 44, el primer Montbui no té res a veure amb el que hi havia baix, tot és en castellà, tot és arribar a Espanya, i fins al dia d'avui. Jo diria que en té molt de valor perquè busca l'altra gent de Caldes que ho tingui. Jo he trobat a ningú que tingui res de tot això. Trobo a faltar moltes coses perquè m'agradaria tenir, per començar, originals. Tinc moltes còpies, també tinc originals, però m'agradaria tenir tots originals i això és impossible de trobar perquè, com he dit, fa quasi 40 anys que m'estic movent buscant coses de Caldes i a part de la premsa, doncs clar, tinc molta cosa d'arxiu. El Caldense, que va ser el primer diari que va sortir a Caldes, es feia al carrer Forns, on hi havia, davant mateix de Cal Balaguer, que hi havia una botiga de queviures, doncs allà hi havia una impremta i aquells senyors van ser els que feien això. I aquest número me'l va donar la senyora, la mestressa d'aquest local, que diu, oh, tu, que voldries dir tant? I per això tinc un original, perquè això no ho tenen ni l'arxiu. És curiós perquè té 100 i pico d'anys. El que és notícia avui, demà ja no és una altra cosa. En canvi, les notícies abans duraven, com les cançons, que duraven anys i anys i anys, sempre se sentia aquella mateixa cançó.